Sí, buen día. Entre tantas caras conegudes, de cop i volta em cau el pes de la quantitat de temps que portem venint per aquestes terres. Jo crec que no he parat de fer abraçades i petonades al més de la meitat de la gent que està aquí avui a la sala. Aquells que em coneixen ja saben que és el motor amb el que jo funciono, llavors ja es presten i ja ens abracem. Després de tota aquesta presentació, on se us ha dit pràcticament la meitat del que us volíem dir, intentarem ser més breu. Així ens estalviem de parlar tant. Un calidoscopi de mirades. De fet, us volíem explicar una història, un viatge en el temps, un viatge als inicis, a les arrels. Hem viscut moments molt especials durant aquest viatge i pels petits camins que també hem hagut d'agafar. Penseu que les jornades són un punt d'inflexió molt important en el programa de prevenció i mediació comunitària. Totes les jornades, absolutament totes, han suposat un autèntic repte. Almenys així nosaltres ho hem viscut. I totes, i cadascuna d'elles, s'ha cuidat especialment. Hem intentat ser imaginatius i hem posat energia, dedicació i posem professionalitat. I per sobre de tot, com ho deia quan començava aquesta petita introducció, molt de carinyo. I això ens el retorna a la gent. La bona acollida que sempre han tingut aquestes jornades i el suport del que gaudim any rere any així ho demostra. Però tot això no ho hem fet sols. O sigui, el fet que estiguem aquí el Robert i jo sols en aquesta taula no vol dir que ho haguem fet sols. No ens atribuirem ni per una mica de segon cap mèrit sobre tot això. El mèrit no el tenim nosaltres. El mèrit el tenen totes i cadascuna de les persones que han participat directa o indirectament en aquests espais, en aquestes trobades, en aquestes jornades, en aquests cursos dels que es parlava, que són protagonistes i que formen part d'aquest viatge, d'aquesta història. Totes i cadascuna d'elles representa una peça en aquest puzzle, en aquesta història que portem més de 10 anys escrivint. De fet, abans d'ahir vam fer l'11è aniversari d'aquest programa. Per què li diem un calidoscopi de mirades? Diu la definició del diccionari que un calidoscopi és un tub que conté tres miralls, tres és un número com màgic pels mediadors, que formen un prisma triangular amb la part reflectora cap a l'interior. Al seu extrem hi ha dues làmines translúcides i entre elles objectes diferents que conformen imatges que es veuen multiplicades. També diu que és una successió en el sentit figurat de coses vàries i multicolors, d'impressions o de sensacions que canvien ràpidament. Quan nosaltres li diem calidoscopi com a títol en aquesta jornada, calidoscopi de mirades a més, estem pensant sobretot en la gran quantitat de mirades però també d'experiències i d'eines que tenim entre tots i que es multipliquen quan les posem en contacte, quan les estimulem conjuntament. En compartir mirades pot semblar que s'augmenta la complexitat i segurament alguna cosa d'aquesta hi ha, no? Però també es multipliquen les aportacions, les idees i, per què no dir-lo, les receptes de cadascú per tractar aquestes situacions tan complexes amb les que ens trobem a vegades. Una situació que mai és estàtica i que cal constantment anar contextualitzant. Veiem i sentim les coses de maneres molt diferents i també hi responem de manera diferent. És possible que en algun moment això ens pugui portar a veure només les diferències, però si ens hi fixem bé, també trobarem moltíssimes similituds. Som complementaris i la voluntat de créixer, d'aprendre, de saber més i de millorar la praxi ens vincula a tots plegats d'una manera especial, siguem de l'àrea que siguem o del departament que siguem. I tot això, tota aquesta tasca, la fem sempre amb afecte. Amb afecte perquè, com diu Francisco Duque, que és el psicòleg de l'Hospital Gregorio Marañón que va atendre les víctimes de l'OMCM, diu que no hi ha efecte sense afecte. Des d'aquesta perspectiva del calidoscopi, nosaltres estem intentant juxtaposar aquestes mirades i conjugar-les per respondre a tots aquests canvis que anem vivint dia a dia. Fent sovint, com us podeu imaginar, o com sabeu aquells amb els que estem col·laborant, jocs malabars per mantenir l'equilibri. Tantes xifres, que si no
es barregen. Aviam, durant tots aquests anys que deia l'Anna que portava el programa 11, el que sí que hem evolucionat, ens hem adequat a les característiques de cada municipi que hem anat i de la realitat concreta d'aquell moment. Vull dir, almenys si més no ho heu intentat. El que sí que és cert és que sempre hem mantingut dos eixos que són els que han marcat el nostre programa, que són dues, al voltant de dues paraules, la paraula prevenció i la paraula mediació. Aquests són els dos eixos. Prevenció. Hi ha una cosa que sempre hem vist, tothom defensa la prevenció, tothom està totalment d'acord amb la mediació, amb la prevenció, però nosaltres pensem que no s'aprecia com cal i que fins i tot en algunes ocasions es diu, no es contempla i fins i tot hi pot haver algú que la desprecia, que no la té en compte i que minimitza el seu valor. Pensem perquè una de les coses, un dels problemes que té la prevenció és que els seus efectes a vegades no es veuen en seguida, no hi ha una immediatesa, no hi ha una causa-efecte. Llavors, parlem de prevenció, no sabem el significat, no sabem el que comporta, no ho veiem a la llarga i, per tant, la despreciem, l'apartem i no la tenim en compte. Tenim a obviar-la. El que sí que hem vist i hem comprovat, anant amb tots els municipis, és que deixant de fer determinades actuacions, tancant determinats recursos, prescindint de determinats professionals, deixant de prestar atenció a determinades situacions que en un principi poden ser preocupants, si no les tenim en compte, si estem deixant de fer tot això, el que sí veiem al cap d'un temps són uns efectes importants. Vull dir, comencen a aparèixer un altre cop situacions preocupants, comencen a aparèixer uns problemes que ens podíem pensar que els teníem superats, que els teníem descartats, que ja no apareixerien més, però tornen a aparèixer. I tornen a aparèixer amb una miqueta més de virulència, amb bastanta més gravetat i amb bastanta més alarma social. Quan estem dient això, estem pensant en municipis concrets i en situacions concretes. La nostra última intervenció que vam tenir en el programa aquesta mateixa setmana tenia a veure amb actuacions no fetes. I d'haver dit, bueno, no passa res, esperarem una mica. Per tant, nosaltres li donem molta importància a la paraula prevenció. Quan nosaltres estem parlant de prevenció, quan el nostre equip està parlant de prevenció, estem entenent un tipus de prevenció. No estem pensant nosaltres en temes de seguretat, en temes d'avançar-se a determinats problemes, en tema de reprimir determinats problemes, en tema d'evitar que es produeixin determinades situacions. No ens correspon a nosaltres. Nosaltres estem pensant en un altre contingut de la paraula prevenció. Estem pensant en una prevenció integradora. Estem pensant més en la responsabilitat que han de tenir les institucions, l'Estat, a l'hora d'intervenir amb els joves i de donar-los l'adequació i l'acompanyament que necessiten. Estem pensant més en aquesta prevenció, d'habilitar i acompanyar els joves i de donar-li complir amb les seves necessitats. La tasca que nosaltres estem proposant de prevenció és una tasca de cada dia. El que a nosaltres ens interessa quan estem fent aquest treball en els municipis és que tots i cada un dels professionals amb els seus polítics de l'Ajuntament al seu davant és que integrin una manera de fer, que ho facin com que jo aquest matí el primer que he fet quan m'he aixecat és raspallar-me les dents. Ho tinc tan integrat que és que ni me n'adono i sóc incapaç de sortir. Ens interessa fer una cosa d'aquest estil i que la gent pugui integrar una nova mirada, una manera diferent de veure els joves, els infants i les situacions que puguin anar creant. Tenint en compte que quan integrem aquesta manera de ser, sense ni adonar-nos, ens estem canviant i estem canviant en els altres professionals i estem fent abordar les coses d'una altra manera. La paraula mediació, fixeu-vos i ho llegeixo, el programa de prevenció i mediació comunitària arranca amb una finalitat molt concreta, té un objectiu molt concret des del primer dia, que és ajudar els municipis a crear respostes alternatives a les conductes incíviques o transgressores dels joves. Aquest és l'objectiu. I evitar, així, que aquests comportaments es consolidin i acabin arribar a ser fets delictius. Aquest és un objectiu molt important. El que interessa és que justícia, i aquí estem en una jornada organitzada pel Departament de Justícia, és que la justícia no sigui l'única resposta, perquè sabem que moltes de les situacions que preocupen tranquil·lament poden ser perfectament abordades des dels municipis. I així això ens permet deixar la justícia com a última resposta. Si s'ha d'arribar, ja s'actuarà bé, però retornar al municipi. És d'aquí d'on neix la segona pota
del nostre programa. La paraula mediació neix d'aquí, amb aquesta necessitat de donar una resposta a una quantitat de fets i la necessitat de donar una resposta d'una determinada manera. Quan nosaltres estem buscant aquesta manera, el que sí sabem és que el diàleg, el pacte, són alternatives útils, serveixen per crear convivència i sobretot perquè garanteixin el compliment del que s'ha de fer. Quan estàs fent intervenir els implicats, garanteixi el seu compliment. És aquí on la mediació ens és especialment útil, fomenta la convivència, permet evolucionar, fer evolucionar els conflictes d'una forma molt més positiva, promou vincles en les persones i tot això, en aquí està la seva base preventiva. Si en l'àmbit penal la mediació és una eina que es fa servir amb tota la normalitat i representa un ampli nombre de casos que es fan a justícia juvenil en l'àmbit de la mediació, evidentment, i amb molt més motiu en els municipis també. Nosaltres utilitzem la paraula mediació sempre que anem, perquè integrar la mediació, que la gent, independentment de que sigui mediador o no, conegui què és, conegui les eines, conegui la seva manera de funcionar, permet i facilita una nova mirada a la gent i mirar-los de forma diferent i, per tant, trobar i descobrir noves formes d'intervenir, que és el que a nosaltres ens interessa. Amb noves eines podem construir nous mètodes. La mediació és una eina, no és l'única eina. I durant tots aquests anys un estímul important ha estat justament construir metodologies. Metodologies que donin respostes als problemes amb els que s'estan trobant tots els professionals amb els que treballem a nivell municipal en el seu dia a dia. La pròpia metodologia del programa de prevenció s'ha anat construint a poc a poc. Nosaltres no vam iniciar aquest programa dient doncs farem això, ho farem d'aquesta manera i aquest és el protocol, aquesta és la guia. La pròpia metodologia s'ha anat fent molt poquet a poquet, mantenint una actitud oberta, atenta, d'escolta, però també de crítica. La podem definir o la podríem definir com una metodologia constructiva. Igual com deia abans el Robert, que la prevenció que nosaltres estem d'alguna manera fomentant i promovent és la mediació, és la prevenció integradora, aquí la metodologia l'anem construint dia a dia perquè l'anem construint junts. Un cop més no és una cosa que fem només nosaltres, sinó que es fa en interacció amb les diferents, amb els diferents professionals amb els que treballem. Tot això ens ha permès anar generant un ventall de mètodes ajustats a totes aquestes problemàtiques amb les que, i demandes amb les que ens hem anat trobant. Estem a la recerca constant de línies i d'estratègies de treball que siguin innovadores, que siguin, jo no diria modernes, però sí adaptades en les circumstàncies i contextualitzades en els moments en els que ens toca intervenir. Intentar donar respostes a realitats molt singulars, obrir noves vies, dissenyar maneres diferents de respondre. Un programa que està en constant transformació i evolució. Si es pot dir així, estem intentant en la nostra feina i amb les metodologies que pensem alternar el telescopi i el microscopi. Però amb l'accent sempre posat en l'observació. Tant si ho mires amb el microscopi com si el mires amb el telescopi, el que tu intentes fer és observar i apropar per veure amb més precisió. Passem d'una mirada global a una mirada focal, alhora o de manera alternativa, sempre buscant fórmules que ens permetin entendre la intervenció per millorar-la, però també per divulgar-la i créixer tant professional com personalment. Per tant, recollir l'experiència d'aquests 11 anys ja per nosaltres era com natural i per tant això l'hem volgut també concentrar en un manual que esperem sigui de molta utilitat per cadascuna de les professions que han d'atendre a persones, no només a joves, a qualsevol ciutadà. Reflexionar sobre la tasca que fem cada dia s'ha transformat per nosaltres en una necessitat i en un hàbit saludable, diria jo, perquè si no és fàcil acomodar-te, fer un protocol i anar fent aplicacions de protocols aquí i allà.
Pensar ajuda a avançar, a seguir construint, a caminar en una direcció que no ens allunyi del propòsit preventiu que té aquest programa, i l'accent sempre el posarem en el tema de la prevenció, perquè la mediació continua sent una de les eines de la Caixa. Per tant, el programa és cert que ha anat adquirint una dimensió que nosaltres no havíem pensat en un primer moment, no? I aquesta reflexió ha anat adquirint també cada cop més valor en el moment en què l'hem anat compartint i l'hem pogut compartir, no només en jornades com aquesta, sinó en totes aquestes altres activitats que fem amb els municipis. Ja ho vam tastar una primera vegada, hi ha un parell d'anys que vam publicar un llibre que es diu Escenaris del diàleg, més enllà de la mediació. Però també ha estat determinant per nosaltres intentar recopilar tot aquest treball, com es deia a la primera taula, en un llibre que es diu Teixint complicitats, metodologies de suport a la prevenció. La intenció sempre és la mateixa, compartir, compartir i compartir. Compartir una experiència, compartir metodologies, totes aquestes que hem anat elaborant, per si poden ser de profit. Però també compartir experiències, experiències que ens demostren que els recursos són indispensables, però no només els recursos. També som indispensables les persones, l'actitud que tenim davant de les situacions i com ens hi posicionem. Hi ha altres ingredients que també tenen un paper rellevant. També és qüestió de voluntat, també és qüestió d'apropar-se, també és qüestió de conèixer-se, també és qüestió de col·laboració, de cooperació, de compartir responsabilitats, en definitiva de construir conjuntament. No es tracta ni molt menys de dir a ningú què és el que ha de fer, això nosaltres no ho fem mai. Aquells que ens conviden al seu municipi i les taules que muntem ja saben que nosaltres, si esperen que vinguem amb la vareta màgica, pues, no és per avui. Ja saben que no els hi aportarem solucions, però sí les construirem conjuntament. No estem per donar lliçons i som molt conscients que no estem descobrint tampoc res que sigui nou, però potser podem aportar un petit subratllat, una mica especial, i mostrar que tots aquests conceptes que nosaltres entenem i hem anomenat eines en el llibre que es presenta, han de recuperar un protagonisme que no haurien d'haver perdut mai i el valor que malauradament passa desapercebut més sovint del que caldria, perquè no el tenim integrat, com deia Robert, en el nostre ADN, en el nostre praxi del dia a dia. Amb l'accent posat en la comunitat, en els vincles, amb l'accent posat en les relacions entre professionals, però també amb les persones que tenem, que us fixareu que nosaltres no diem mai usuaris, és una paraula que no trobareu en els nostres informes i que no trobareu en el llibre. Nosaltres atenem persones, vosaltres ateneu persones. I volem recordar de nou que el com ens fa sentir el que fem té una incidència absolutament directa en l'altre, perquè és una dinàmica que es retroalimenta. Dues paraules només, i acabem i donem pas a la següent taula. És la desena jornada, l'hem fet a Girona, ja s'ha dit per la importància que tenia, es pot dir que és on més hem treballat i on més hem aprofundit, això és important. No vol dir això que hi hagi més problemàtica a Girona que en les altres demarcacions territorials, sinó que vol dir una altra cosa totalment diferent. Vol dir que la gent de justícia, siguin responsables, siguin els treballadors de tot i cada un dels diferents equips de justícia juvenil d'aquí a Girona, han treballat molt i han fet molta feina en aquest sentit per apropar-nos a tots i cada un dels municipis i acompanyar-nos. No només hem sigut dues persones, les d'aquest equip, les que hem treballat en els diferents municipis, sinó que sempre hem estat acompanyant, fos de l'equip tècnic, fos de l'equip de Medi Obert, sempre han estat present acompanyant i participant com nosaltres i complementant el que pugui ser la nostra intervenció, i amb això sí que ens agrada molt poder-los donar gràcies per l'entrada, per l'acollida, per l'ajut, pel suport i per tot l'acompanyament que ens han fet. Això una. L'altre, quan acabem, continuarà la jornada amb dos moments importants. Una taula on hem volgut portar tres experiències diferenciades que es donen a Girona. Una a nivell d'un municipi concret, d'una situació concreta preocupant a Banyoles. Una altra, una intervenció més global, amb una comarca sencera, la del Ripollès, amb les especificitats de tots i cada un dels municipis que s'han fet. I aquí hem intervingut l'Anna i jo, i una altra d'aquí la ciutat de Girona. Nosaltres no hi hem participat, però Justícia sí,
amb el tema doncs, de les escoles d'aquí Girona, molt interessants. El Ramon Ternero us la presentarà i us la moderarà. Després de la pausa tindrem la sort de poder comptar amb Marco Marchioni, un expert en intervenció comunitària i participació, que ens podrà aportar moltes idees i segur molta reflexió i molt, ostres, què passa, amb la Cati Giberga que l'acompanyarà. I amb això també us volem donar gràcies a tots els que esteu aquí. Ens agrada precisament per el que deia l'Anna al principi. Ens hem trobat amb molta gent de municipis que estem treballant ara, però que alguns feia molt de temps que no veiem i realment ens fa molta il·lusió. I per tant, gràcies a tots. I també als que veniu de Tarragona, perquè hi ha algú que ve de tan lluny com Tarragona. Moltes gràcies per estar aquí. I de Castellón. Tenemos gente de Castellón, que lo sepáis. Gracias.